Abigail Garrido lidera aquest mandat un executiu de 13 regidors socialistes. L'alcaldessa de Sant Pere de Ribes ha assolit per segona vegada la majoria absoluta, sumant de fet un regidor respecte als anteriors comicis. Fins a 9 regidors repeteixen experiència de formar part de l'executiu local. I només 3 regidors s'incorporen nous en aquest mandat: Josep de Barberà, Araceli Bau i Aixuària Còrdoba. Com a cap de l'oposició se situa UM9 CUP Construïm, de nou amb Esther Rodríguez com a cap de llista i acompanyada dels regidors Pau Garriga i Oriol Martí. Junts Via, que aquest cop s'ha desvinculat de la llista de Construïm, ha obtingut finalment 3 regidors: Albert Bonet, Pilar Chávez i Marta García. Daniel Caravantes serà aquesta vegada la cara visible de Fem Poble. Ell és l'únic representant que ha obtingut el partit. Vox ha obtingut per primera vegada a Sant Pere de Ribes representació al consistori. Francisco Javier Mira serà qui ocuparà l'acte de regidor per aquesta formació.